Avui us presentem el Júnior. És un pastor alemany, mascle, té 7 anys i va ser entregat a la protectora el 28 de juny del 2020. El Júnior és un pastor alemany que ha estat tota la seva vida en un lloc i es du bé amb altres cans, és un camp molt tranquil, molt equilibrat, molt noble. Malauradament, doncs, la seva família es muda, es trasllada d'aquest lloc i no se'l pot endur i ens ha demanat ajuda a nosaltres. Ara mateix el tenim en casa d'acollida, que a més està amb altres cans, com en Xiro i Nanesca, es du perfectament, i també està amb un moixet, que sembla ser que la convivència és bona. I és un camp molt tranquil, que li encanta nedar, ja ho podreu veure. Fa pocs dies que el tenim amb nosaltres, o sigui, realment no tenim moltíssima informació, però sí que el que veiem ens demostra que és un ca molt noble, que és un ca molt tranquil, que evidentment és d'una mida grossa, però que pot conviure a qualsevol banda, és a dir, no fa falta tenir un gran xalet per tenir un animal gros, el que sí fa falta és que quan un té una casa més petita, doncs evidentment haurà de suplir aquesta manca d'espai amb sortir, amb fer més activitats de fora i cremar l'energia que pugui tenir en passejos de qualitat. Si vols conèixer el Júnior, posa't en contacte amb la protectora d'animals de Ciutadella.